Benvingudes i benvinguts a Com la nit i el dia post-Setmana Santa. Laura, ens hem d'aixecar l'ànim. Home, jo crec que mira... Ens han posat unes plantes. Això ens ha d'aixecar l'ànim? Bueno, algo no? Això és de plàstic, home, això no val res. Home, però no ho diguis, jo m'ho quedo, eh? Res, hem d'aixecar l'ànim com Déu mana, per això us portem un programa ple de continguts fantàstics, programa de cultura. Molt bé. Avui comencem amb literatura, ja està sent un clàssic aquestes darreres setmanes portar escriptors i escriptores aquí a Plató. La compta enrere per Sant Jordi, és la gran revàlida dels escriptors i escriptores de l'any, ja ho sabeu, i avui, mira, Tecla Martorell. Molt bé. Epítom d'una esperança. Què, te l'has llegit ja o no? M'he llegit un tros important i la veritat és que és molt xulo. Parla de tot el tema aquest de les morts al Mediterrani, persones migrades, una mica dur, però a la vegada, com bé diu el títol, esperançador. Que és el que necessitem, ara mateix. És el que es necessita aquests dies. També tindrem els Three Minds, una banda de metal, de hardcore, allò... Això te puja l'ànim, eh? Us heu de quedar amb la veu de la cantant, la Ossi, que de veritat no us deixarà indiferents. I també tindrem reportatge... Increïble, reportatge fent la tonta pel món. Fet històric, eh? M'he convertit en astronauta. Què dius ara? Sí, sí. Has anat a la NASA més a prop, no? Sí, més a prop, però la missió més o menys igual de complicada, eh? Ho heu de veure. Molt bé, doncs la Laura fent de les seves pel camp de Tarragona i també dedicarem un espai als companys de Tarragona Ràdio, que estan de celebració, fan 40 anys i han fet un documental fantàstic i res, doncs els hem guardat un raconet en aquest Com la nit i el dia per parlar una mica de la seva història. Però si tenen pastís que també l'enviïn, no? Sí, això, no estaria de més. Ja que els hi passem el report, que ens enviïn un detallet, una cosa, home, per l'amor de Déu. Doncs res, sense més dilació, nosaltres arrenquem aquest programa post-Setmana Santa de Com la nit i el dia. Com ja és tradició, durant aquestes últimes setmanes comencem el Com la nit i el dia parlant de llibres, i no de qualsevol llibre, sinó de l'últim llibre de Tecla Martorell, Epítom d'una esperança. Ja és que el fem motors de cara a Sant Jordi, Tecla, que queda poquet, i ho fem en aquest llibre que a mi la paraula que em ve al cap pensant en Epítom d'una esperança és necessari. És un llibre que fa falta. Sí, ho ha dit molta gent que l'ha llegit, que és un llibre que toca temes que molta gent no vol sentir o que senzillament no té interès en saber-ho o que a vegades molesten, no? Però que llegint-ho, amb gent que conec, que m'he trobat o m'ha enviat missatges o correus i m'ha dit ostres, m'has fet veure d'una altra manera tota una actualitat que a mi em queda molt llunyana, i alguns m'han dit que els ha fet més bona persona. I això està tan lluny de les seves expectatives i a la vegada tan a prop del que és plaent que no sé, em va fer molta gràcia. Vaig pensar, ostres, però si tu pots aconseguir que algú es consideri una miqueta més bona persona havent llegit el que has escrit, bueno, és el sobresou, això, eh? Això és gairebé un superpoder, eh? Quasi. Parlem una mica de què és Epítom d'una esperança exactament, que la gent s'ubiqui. De què tracta aquest fantàstic llibre? Aquest llibre parla de la travessia que fa un menor, que ara no sé com es diuen, però entenem per mena, no? Que cada 2 per 3 els hi canvien el nom. Doncs un menor d'aquests no acompanyats que ve des de Senegal fins a Europa. Ell pretén arribar a Moncayuco, des de Sant Luis fins a les Canàries, si arriba o no, que és el que el llibre és tota l'odissea i al final doncs es veu o s'interpreta si arriba o no arriba. Una odissea moderna, podríem dir, en la qual es toquen molts temes i jo crec que molts d'aquests temes són temes que a tu també et tocaven de prop. La Tecla ha tingut molt contacte com a professora d'adults al llarg de la teva carrera amb persones migrades. Entenc que tot aquest bagatge també ha sigut una mica l'espurna i potser la font de documentació més important. Sí. Jo, la meva feina m'ha permès viatjar sense moure'm de casa moltes vegades, no?
Jo vaig començar fa molts anys, l'any 81, treballant en migració, i he treballat tota la vida, i bueno, van anar canviant les cares, les vestimentes, els menjars que ens portaven, allò que ens convidaven, les llengües que sentíem, van anar canviant, i la veritat és que les nostres classes estaven plenes de gent d'arreu del món, del que abans dèiem països extracomunitaris, no? I bé, si escoltes, si preguntes, si indagues, si observes, doncs, almenys en el meu cas, em va servir molt per veure que nosaltres no som el malic de res i que hi ha molts mons a part del nostre i que hi ha coses que jo, encara que no les comparteixi, gràcies a aquest contacte que he tingut, les puc arribar a entendre, no? I ja dic, jo quan em vaig jubilar em vaig escriure 1000 milles perquè tenia aquesta cosa, no?, de dir, sí, és que estic en deute amb aquesta gent, no?, perquè m'han permès, no?, tenir una manera de ser que d'altra manera segurament no l'haguera tingut, perquè jo ja dic, soc d'aquí de la Part Alta, que cruzava el riu mai, vull dir, no anava mai als barris, i en canvi ara doncs s'han convertit en la meva segona casa, no?, es van convertir. I llavors vaig fer això, jo vaig trucar alumnes que em van semblar, i alguns que vaig conèixer al llarg de la història aquesta, que m'expliquessin les seves històries, gent que em semblava que eren molt interessants, i que surt un mena allí amb aquest, i arrel d'aquest vaig pensar, més que res vaig pensar quan va haver-hi la guerra d'Ucraïna, la invasió russa, que hi va haver aquella bogeria d'anar a buscar ucraïnesos saltant fronteres i passant tot i carregant furgonetes i d'allò, cosa que celebro perquè poder treure algú d'alguna guerra, no?, és molt encomiable i mai no ens hi vulguem trobar, no? I em va semblar molt bé, no? Però al cap de 15 dies, 3 setmanes d'haver passat això, d'aquesta efervescència, no?, van sortir unes imatges que van saltar la tanca, ara no recordo si és a Ceuta o Melilla, la tanca, però la van saltar massivament, no? I llavors van agafar tota aquella colla de joves que van saltar i van fer una foto, que no sé si la recordes tu, que és tots remenats a terra, com si amb una excavadora els haguessin llançat allà, no? I vaig pensar, home, veritablement això té un nom, no? Sí. I potser que el comencem a reconèixer, no? Comencem a reconèixer-nos com a, bueno, si més no dic portadors a l'ADN, però quasi, no?, d'aquesta diferència de tracte, no? Jo me mirava aquella foto que em va indignar moltíssim, perquè pensava, no es podien posar tots sentadets, no?, tots ben col·locadets, no?, si volíem fer una foto, a més no sé quina necessitat hi havia d'escampar, no? Hi ha una cosa que es diu dignitat, no?, en aquest món. Em sembla que hi hagi gent que els hi considerem menys. Allò a mi em va fer molt de mal i va ser quan vaig dir... Encara em va fer més mal que vaig pensar, ostres, fan aquesta foto i no tenen vergonya d'escampar-la? Les nostres forces de seguretat, que per moltes coses són necessàries i tot el que tu vulguis, i sense voler aquí fer una crítica que no ve a compte, no? Són capaces de fer aquesta foto i penjar-la? Encara la van treure, encara la van posar allò protegida, no sé què, però em va semblar. I llavors vaig agafar l'ordinador i em vaig posar a escriure. Va ser com un reactiu, una cosa. Sí, perquè a més, jo havia sentit a dir, no sé si havia sentit a dir o ho havia llegit en algun lloc, que l'Òscar Camps, de l'Open Arms, sí, havia dit que durant la Segona Guerra Mundial el gas havia fet la feina i ara doncs la feina ens la fa, aquesta feina en teoria silenciosa que se suposa que no se sabia i tot això, no? I ara la feina ens l'està fent el mar, no? Uf, allò encara em va ser més bufetada, no? I vaig dir, bueno, jo ja sé on t'arribo, que jo no arribo a... però que per mi no quede. Escolta'm, Tecla, moltíssimes gràcies per venir i per ensenyar-nos aquesta petita joia de Pitum dona esperança. Que vagi molt bé per Sant Jordi, que puguis vendre molts llibres. Esperem. Que és el moment. Sí, estaré a totes les parades, a la de l'Atzarà, a la de la Casa del Llibre, a la Bacus, i quina és l'altra? I la Capona. I la Capona. Sí, sí.
Molt bé. Doncs Gràcies Tecla, a vosaltres. moltes gràcies. Molt bé. I no deixem el món de la cultura perquè ara toca anar cap a l'Escola d'Art, perquè hem fet una exposició al campus de Salades, sí, al CRAI del campus de Salades, que podeu visitar, així que aneu i nosaltres res, us fem un petit tastet amb dos de les artistes participants. El CRAI del campus Salades de la URB acull l'exposició Conflictes, processos i mirades, una mostra d'obres de gran format de l'alumnat d'Arts aplicades al mur de l'Escola d'Art i Disseny de la Diputació de Tarragona. La dotzena d'obres exposades tracten el conflicte des de vessants molt diversos. El conflicte interior, el familiar o l'existencial dona peu a temes com la repressió, la pèrdua o el dol. A partir d'una situació en concret de la que jo vaig partir, de divisió arrel d'un conflicte que no es va poder resoldre de forma correcta, vaig voler representar el tema del postconflicte com a temàtica principal i allò que queda potser d'un vincle familiar desfet. Les creacions de les artistes en formació serviran als estudiants de l'assignatura Ensenyament i Aprenentatge de l'Educació Musical, Visual i Plàstica del grau en Educació Primària de la URB. D'aquesta manera, els futurs mestres dissenyaran situacions d'aprenentatge a partir de les peces artístiques, incorporant també l'anàlisi dels processos creatius mitjançant entrevistes. De moment, però, el projecte ja ha servit a l'alumnat de l'Escola d'Art per experimentar amb nous formats. Algo que sempre he volgut fer és poder fer un quadre gran. M'encanta pintar, però no trobo massa el temps de poder practicar. Llavors aquesta per mi ha sigut una gran oportunitat. L'exposició Conflictes, processos i mirades es pot visitar al CRAI del campus a Salades fins al 10 d'abril. Doncs res, des de l'art de l'Escola d'Art i Disseny a la tonteria de la Laura. Ara toca reportatge de Fent la tonta. Un altre cop amb infants pel mig, Laura. Sí, jo crec que ja et poden convalidar ja el títol de monitora de lleure. Sí, monitora, jo pensava més nena, no? Potser tornar una mica a la infància. Què has anat a fer? Escolta'm. Tu saps el que és el passaport edunauta? Home, i tant, van estar l'any passat aquí explicant aquesta fantàstica iniciativa. Doncs això, he estat amb una de les moltes iniciatives que fan, que és una jornada plena d'activitats. Que xulo. Clar, jo per edat no puc tenir el passaport, però he aconseguit un. Ja. He aconseguit un i he aconseguit tots els segells, que consti. Sí, eh? Sí. Molt bé. Home. Doncs escolta, anem a veure aquesta feina titànica de la Laura per aconseguir tots els segells del passaport edunauta. Una gran passa per l'home, moltes passes per a una edunauta petita com jo. Benvinguts a les gincames edunautes. Com em veus, Aida? Estàs guapíssima, preparada per fer el passaport edunauta. Les gincanes edunautes, que és on estem avui, s'han fet i s'han realitzat perquè al final els alumnes tinguin trobades intercentres i puguin conèixer entre els alumnes que participen al passaport edunauta i d'aquesta forma, quan vagin a fer les activitats fora de l'horari escolar, també es coneguin entre ells. I de fet està tenint molt d'èxit, és la segona edició i els centres educatius estan encantats i els alumnes s'ho estan passant superbé. Escolta, Aida, m'han dit que tinc una missió el 22 de maig. M'he d'anar preparant. Què passarà el 22 de maig? El 22 de maig a la Rambla Nova ja tenim preparada la festa del passaport edunauta, que és una superfesta que farem i que fem tots els anys gràcies al passaport, i que estiguin tots els nens preparats i els animem a tots a participar, a les famílies, als centres educatius i a tota la comunitat educativa, perquè tots els infants podran gaudir de moltes activitats gràcies a totes les entitats i els col·laboradors que tenim al passaport edunauta, i també podran gaudir d'un moment en família. Jo pensava que era l'única aquí, però veig que no. Podem fer un moment el meme, recrear el meme de l'Spiderman, així? El que passa que he de dir que estàs una mica tu desunflat, és sense dieta, amb dieta. Sí. Sí, no? Som com l'abans i el després. Correcte, com a Mortelo i Filemón. Correcte. Escolta, jo sóc una mica nova en això. Algun consell que em puguis donar per ser una bona edunauta? No treguis el caco, perquè fora de l'espai no hi ha oxigen. Una carrera. Vinga, una cosa. Vinga, va, fem una cursa. Sí, eh? Vale.
Home, a veure, curta, d'aquí cap allà, no? O què? Bueno, els nens i nenes són protagonistes, però els profes també. Estic aquí amb Rubén. Rubén de Marcel i Domingo, no? Sí. És important, no? Són xules, no?, que es facin aquestes jornades. Sí, el passaport és una eina molt important que s'ha de seguir treballant no solament a l'aula, sinó també fora, ja que es fan activitats gratuïtes i també es fan activitats en família. Home, ja que veig que ets fan meu, perquè jo sóc, no sé si ho has vist que sóc jo, després t'afirmo si vols el passaport, vale? Perfecte. I per aquí estic amb Pau. de la SAI Tarragona, no, Pau? Sí, senyora. I tu què tal? Jo molt bé també, fantàstic. Aquí gaudint d'un dia diferent amb els alumnes, amb uns dinamitzadors que estan també estudiant per a ser mestres a la majoria, i bé, gaudint una miqueta de l'esport, d'un dia amb companys i a l'aire lliure. Escolta, Pau, alguna vegada et devia entrevistat un astronauta? Mai, és la primera vegada. Increïble el que aconseguim a TAC12, eh? Increïble, meravellós. Vine a robar-me l'aire. Mireu, Vinga, ui, no puc baixar amb aquest ratge, eh? El twerking, ta, yeah. Crec que mai havia tingut tantes persones interessades en ser entrevistades. Expliqueu-me una miqueta, el passaport edonauta, vosaltres el teniu o no? Jo sí, lo tenim col·locat allí. Vale, i em podeu explicar una mica què és, per si la gent no ho coneix? Pues van fent jocs per equips i al final de tot un ocellet. Sí, per cada activitat que fem. Molt bé. I l'últim de tot farem com una festa, o sigui, quan ballarem i tot. Sí. La festa crec que és el 22 de maig? Sí, i ens donaran entrades del PortAventura, disfresses i ens pintarem la cara. Algun joc de taula, eh? I escolteu, per aquí, mira, vaig avançar una miqueta, eh? Explica'm, i durant el curs, a banda, què feu? Perquè suposo que no només són aquestes gincames, no? No. També a vegades fem excursions amb l'escola, fem colònies al maig. Molt bé. A mi m'ha agradat molt l'edonauta i estic molt contenta. Jo era l'edonauta, eh? El més petit era jo, eh? D'edonauta, en sèrio, increïble. La més baixita. Sí. Costa creure que sigui la més baixeta, però era jo, sí. Ràpido, adeu! Atenció a la croqueta, eh? Èxit, ràpid! Bueno, estic amb l'Alba i la Iria. Què tal, com esteu? Hola, bon dia, molt bé. Bon dia, superbé. Vaig fent així, increïble, això com un partit de tennis. M'han dit que veniu de la URB, que sou una mica les responsables, coordinadores. Esteu aquí una mica de jefes, no? Passejant i mirant tot. Sí, podria dir que sí. Nosaltres som de primer, llavors fem primer i segon. Molt bé. Sí, nosaltres bàsicament ens hem encarregat de tot això que veus aquí, anar-ho muntant a poc a poc i ajudar una mica que tots els grups funcionin. Hòstia, però això és difícil, eh? Bueno, han col·laborat prou la gent encara. O sigui, al final, si tens gent que t'està ajudant i tot, és organitzar 4 coses. Molt bé. I m'han dit que primer any d'aquesta col·laboració amb la URB? Sí, enguany som gent de pedagogia, educació social, infantil i primària, i a part també tenim col·laboració del CNO, que hi ha un grup de noies que ens han vingut a ajudar també. Molt bé. Entenc que primer any, però no últim, no? Vull dir, l'experiència positiva, no? Se repeteix. Sí, no? Esperem que duri molts més anys, això. Molt bé. I m'han dit una cosa que m'ha fet molta il·lusió, que per acabar aquesta jornada toca zumba i que la feu vosaltres. Això és cert? És molt cert, és la sorpresa final, els nens no ho saben i sempre els encanta. Però és una forma molt bonica d'acabar i superdinàmica. Zumba per tothom, vull dir, jo... Òbviament. Per tothom. Per tothom, vale. Profes inclosos, tothom que pugui ballar. Genial, doncs allí em veureu, primera fila. Moltes gràcies, noies. A vosaltres. Te quiten lo bailado, que necesito ser tumbado.
Ja tornem a ser aquí a Com la nit i el dia i ho fem, com us prometíem al principi, per parlar una estona de Tarragona Ràdio, que fa 40 anys, Laura. Tarragona Ràdio. És que, clar, és una cosa que tenim aquí, clar, són molts anys, ho tenim al cap. Se't fica dins el cervell. Laura, la teva antiga casa, podríem dir, Tarragona Ràdio. Correcte, a veure, sempre serà la meva casa, Jo quan vulgui tornar... I la casa de tots. Correcte. Això és veritat, però jo quan vulgui trucar, truco i em deixen passar, Et deixen passar, no tanca la porta. Doncs escolta, per conèixer una mica el passat de Tarragona Ràdio, que celebren aquests 40 anys, han preparat un documental fantàstic i nosaltres hem volgut guardar-li un raconet de Com la nit i el dia als nostres veïns de l'Avinguda Roma. Tarragona Ràdio és memòria històrica de la ciutat de Tarragona. Un gran patrimoni que la pròpia emissora ha anat generant al llarg d'aquests 40 anys. Per l'emissora de la meva ciutat, jo penso que el que se senti tarragoní dirà el mateix. A mi m'agrada molt. Perquè és una ràdio propera, és una ràdio amiga, és una ràdio que et dona afecte. Una segona família. Una segona, ja t'ho dic, amb aquestes paraules ja t'ho dic tot. Crec que és com una mena de mirall on la ciutat es veu reflectida tal com és i no com els tòpics diuen que és. Si no existís Tarragona Ràdio, algú s'ho inventaria. La vostra ràdio, la vostra veu. Homenatge a l'audiència. Bon dimecres, són les 7 en punt del matí. Diuen que la ràdio és immediata, que és companyia, que és veu. Però la ràdio, en realitat, és una altra cosa. La ràdio només existeix quan hi ha qui l'escolta. Quan una persona l'encén de bon matí. Quan algú apuja el volum al cotxe. Quan una oïda atenta decideix quedar-se a l'altra banda. Avui, Tarragona Ràdio us escolta a vosaltres. Nora, ¿cuántos años hace que escuchas Tarragona Radio? Muchísimos, hija mía, casi tantos como los que yo tengo. Yo lo empecé a escuchar allá aquí a la Plaza del Fórum, que estaba la Silvia García, de chavalina, Yo creo que llevaba hasta culetas y todo. El pas previ a Tarragona Ràdio va ser crear Ràdio Fòrum, que complia aquest servei públic. S'intentava arribar a tota la societat tarragonina. Totes les entitats ja començaven a tenir veu. El que passa que es treballava amb 4 recursos, però sí que hi havia molt bona voluntat i va fer el seu servei. I enmig tan importants com l'atemptat al RAC d'en Petrol, l'actual Repsol, doncs moltes persones de la ciutat de Tarragona es van assabentar d'aquest atemptat a través de Ràdio Fòrum. Pues la nit que va passar lo d'en Pedrol, jo estava al terrat, estant en roba, i vaig veure un resplendor gran. Vaig baixar corrents per avall i li vaig dir al meu home, digo, Adolfo, digo, mira que resplendor. Tot estava com a vermella. Jo dic, algú passa, i poso instintivament la ràdio, dic, a veure què diuen. I va ser Tarragona Ràdio, allí es va mantenir. Sí. Però tota la nit escoltant la ràdio, sense parar-me. La baixentra va ser el primer que vaig agafar la ràdio. I sa mare, sus pares del meu home, diu, yo he cogido judías, comida y comida y comida. Digo, jo no he pensat en la comida, la ràdio per escoltar el que podia ser. Hi ha molta gent que suposo que ens està seguint a través de la ràdio i no sap ben bé el que ha passat. Sembla, suposo que ja l'heu informat abans, no el sentia a través de l'antena, que ha explotat dos, almenys un, i després s'ha produït una altra explosió i explosions més petites en la zona petroquímica de Tarragona. I aquella nit va ser molt decisiva perquè realment es va veure la necessitat de tenir una ràdio municipal professional. Qualsevol cosa que passi a la ciutat, els primers en arribar, els que controlen millors les fonts i els que van més ràpid perquè estan aquí i perquè tenen temps per fer-ho, en aquest cas és la ràdio local de la ciutat. Què tal? Molt bon dia. Doncs encetem ara mateix aquesta nova hora de directe. És la segona d'actualitat. Ens has d'explicar del cafè.
perquè ell fora de micro encara adorava el tema i em va explicar una cosa del cafè. Els conec la veu, ja sé qui parla, i llavors ja conec Tarragona, si parlen de Tarragona ja sé també parlen, la riuada que va haver tan gran, allò, escolta'm, allò doncs tot així del Francolí. Primer que ho sabia, perquè la vaig veure de lluny, la riuada la vaig veure de lluny, perquè de la 7ª planta de Joan 23 es veia, perquè ja et dic que d'allà ho veiem, però després arribava a casa, ho senties, o que sigui, i ho escoltaves. Me diu Ramon Selma. Vivia antes al Montsià, una zona de Tarragona, i ara vic a Lleó. I des d'aquí us escolto. Per mi és un entreteniment molt agradable, sabent coses que passen a Tarragona, a la ciutat, notícies de la 1:30, deports del fin de setmana, futbol més que res. En aquest partit cobra la participació del combinat de casa nostra en aquests Jocs del Mediterrani i que és una pressió... Segur que es podria escriure una història de Tarragona contemporània a partir de Tarragona Ràdio, a partir dels programes, de les informacions, de les notícies, de les tertúlies, dels àudios, no? Ja no és només a través del relat dels informatius, sinó també a través d'altres formats com el magazine, com la música, com la cultura, és a dir, que és un lloc de creació d'identitat, com dèiem, i una mena de mirall del que realment és la ciutat. Jo crec que sí que ha estat molt present amb alguns d'aquests elements d'identitat. Per exemple, la informació de l'entorn del Nàstic. Tarragona Ràdio sempre, jo crec que tots els que hem anat al camp del Nàstic en algun moment també hem escoltat les retransmissions dels partits o el programa del dilluns. Antón ha vingut avui amb la samarreta del Nàstic, de Jaume Jardí. Sí, Antón, tengo 14 años y soy de Ferrol, Galicia. Sí, a més, l'Ourense amb el que el Nàstic es va trobar la temporada 2000... Empecé a seguir a Tarragona Radio porque el 30 de septiembre de 2023 fuimos a ver a Jaume Jardí, a Lugo, y ahí me encontré a Tere. Me hizo una pequeña entrevista. A raíz de eso comencé a escuchar Tarragona Radio para seguir la trayectoria de Jaume Jardí y escuchar a Tere y a Jordi. Ni un día me pierdo cuando hablan del Nàstic. Cuando empiezan ya por la mañana a las 7 a dar todas las noticias, el Jordi habla del Nàstic. Es que él lo vive. Si lo dan en la tele, bajo la tele, estoy viéndolo, pero escucho la radio. El meu nom és Borja Ramos i us escolto des de Santander, capital de Cantàbria, i la millor forma d'estar a prop del meu club és escoltant Tarragona Ràdio, els partits de Nàstic i el programa de Sempre Nàstic. Una de les notícies que vaig seguir a Tarragona Ràdio va ser l'ascens del Nàstic a primera divisió. Com no podia ser una altra manera. És molt més estret que el que tenim al carrer Portolet, davant l'aplaudiment del públic, la cridòria de tota l'afició del Gimnàstic de Tarragona, que sens dubte està gaudint de l'ascens del Nàstic, perquè 59 anys després la ciutat i el Nàstic celebren un ascens a primera divisió. A la plaça de la Font no s'hi cabia. I al balcó no s'hi cabien allà escrits del futbolista i de la gent. El Nàstic és una altra de les columnes vertebrals de la identitat de Tarragona Ràdio, i mai a la vida es considera que s'hagi de parlar del Nàstic o del CBT o d'altres equips de la ciutat o de la realitat esportiva en una altra llengua que no sigui el català. Sí que ha fomentat i a més ha fet programes de normalització lingüística perquè la gent també aprenguin i jo trobo que està molt bé que aquesta ràdio hagi portat aquesta línia i que a més també ajudi a que la gent s'integri. Clar, com que ho fan tot en català, doncs és un idioma, per mi és un idioma més que sé. I m'agrada també de parlar català, perquè a vegades quan ho parlo dic, jo no soc d'aquí, i dic, tu parles molt bé. Doncs bé, que contenta jo. Porto escoltant Tarragona Ràdio des del 2002, abans era conductor, portava l'autobús municipal. El primer que feia era arribar a l'autobús i engegar sempre Tarragona Ràdio, era la meva emissora. I ara realitzo unes altres funcions, que sóc inspector. Va ser molt xulo quan vam fer el programa El Pont de Mahoma, que vam fer un directe, que va durar fins per la nit i tot, i és quan l'Òscar Cadiach va fer el cim i ho van transmetre directament des de Tarragona Ràdio. I la primera trucada que va fer Òscar Cadiach va ser a Tarragona Ràdio. Atenció, Tarragona Ràdio!
Tarragona Ràdio, us estimo, hem fet el cim. Sí. Sempre amunt, Catalunya, sempre amunt. Sí, va ser una col·laboració molt bonica. Vam estar en directe quan va fer el cim al seu 14è 8.000 i va ser emocionant, va ser d'aquelles coses que t'emportes i amb Tarragona Ràdio i sent tarragoní, encara de cor italià, doncs va ser una meravella. En el teixit associatiu, en el teixit social, en el teixit de Tarragona, per cohesionar la ciutat és important un mitjà com Tarragona Ràdio, en el que s'expliquen les notícies a nivell polític, en el que s'expliquen els castells, en el que s'explica el nàstic i tots els esports. És un mitjà fonamental. Jo crec que Santa Tecla és un dels grans aglutinadors ara mateix d'identitat tarragonina, no? I Tarragona Ràdio, d'alguna manera, tu saps qui hi són, saps que estan allà cobrint aquests esdeveniments, retransmetent aquests esdeveniments. Però abans no s'enfonsi tot, distraieu-vos una estona escoltant dames i vents genuïns de Tarragona. Toca, Pere! Dames i vells, les festes, que les retransmetiu en directe, no? Moltes festes de Santa Tecla. I ja si no puc anar per el temps o perquè hi ha molta gent, doncs mira, ho puc escoltar per Tarragona Ràdio. Pues, per exemple, el Santa Tecla, les festes de Santa Tecla, ho pots seguir tot per la ràdio. O la cavalgada de Reis, te la retransmeten tota. O sigui que encara que no puguis anar i estar present, tu poses la ràdio i sembla que estiguis allà. La ràdio es como la fruta y la verdura. Se ha de consumir de proximidad. ¿Quién te va a dar más noticia fresca, más reciente y más certeras? Tinc un llibre, una agenda d'aquells que donava la Caixa d'Ahorros, tot amb els concursos de tot el que he guanyat. Tot. Mira, Tarragona Radio era líder en concursos, de ir por casa, pero que nos hacían muy felices. Y los barquitos, cuando hacía tocado y hundido. Los barquitos, desde la cúpula. I mira. I ara, al matí de Tarragona Ràdio ens anem de concurs. Fem-ho pràctic, vinga, anem per feina. Com que és el primer dia diré au. Preguntadora. Xan. Bueno, estem a Sellen quan fem els concursos que participàvem, no? Si escoltàvem un, fèiem amistat, no? Con els oients que trucàvem, no? Coneixia la Natàlia, la Dora, saps? Que la meva locutora preferida és la Sílvia, que ens felicita per al diari. Surto al diari quan és el meu cumple. I la Sílvia me felicita per el meu cumple. Programació especial de Tarragona Ràdio amb motiu dels canvis i mesures aplicades pel coronavirus. Doncs això, en aquesta programació especial que arrenquem i que sabem, us ho podem ja avançar, que durarà aquest parell de setmanes, anirem alterant la programació en mesura de com... I gràcies a la ràdio se n'enteràvem de tot, perquè la tele te donen de tot arreu, no? Però, la ràdio t'explicava lo d'aquí. Quan la pandèmia tots vam haver d'aprendre amb moltes coses perquè era una situació insòlita i no teníem ni idea. Però també vam aprendre que si no pots estar present i pots entrar en línia o des d'una aplicació, això s'ha quedat. I és molt facilitador i és molt enriquidor. Yo, mira, cada noche cuando me acuesto, la radio pequeña me la pongo debajo de la cama. Y cuando lo voy a encender por la mañana, pues entonces ya la pongo aquí arriba de la mesita. Bien. Y escucho, y Tarragona Ràdio para mí és que és la nostra. I al final, és a dir, hi ha una sèrie de veus que fa molts anys que les sentim, que les associem amb uns espais determinats, no? I que jo crec que són, això és el que passa, no? Que al final es comparteixen una miqueta en part de la teva família, no? És perquè hi ha una empatia a través de la ràdio, és que la ràdio arrossega molt, a mi la ràdio me fascina, de veritat. Per mi Tarragona Ràdio és casa. És un lloc on sempre ets benvingut. Durant 40 anys us hem explicat la ciutat. I vosaltres hi heu estat, escoltant. Perquè la ràdio no viu als micròfons, ni als estudis, ni a les antenes. Viu a l'altra banda, on sempre hi sou vosaltres. 40 anys al servei de la ciutat.
Així que moltes felicitats, Tarragona Ràdio, per aquests 40 anys. Nosaltres rematem el programa, un programa amb moltíssima cultura, i no perdrem el fil de la cultura perquè avui ens visiten Three Minds, un grup d'aquí del Camp de Tarragona que aposten pel metal allò dur, de la vella escola, per dir-ho així. Bona tarda, com esteu? Bona tarda. Bé. Benvinguts aquí al programa, Antonio i Ossi. No sé, parleu-nos una mica de Three Minds, un grup que, a diferència de molts dels grups que passen per aquí, la vostra trajectòria és curteta. Portem un any movent-nos pel panorama musical. Què tal? Quin balanç feu d'aquest primer any com a grup? Sí, bueno, la veritat és que vam tindre una connexió bastant bona i tot ha anat així com a molt ràpid, no? Hem fet 7 bolos, no? Més o menys, hem gravat 5 temes i actualment estem componiendo, estem gravant també i ha sigut tot així, ha anat com a molt ràpid, perquè nosaltres venim d'altres bandes i la cosa era com a més lenta, no? Clar. I tot això ha sorgit així una miqueta de connexió entre els tres, som tres, portem les bateries, les disparem i després està Ossi a la veu, Martin al baix i jo a la guitarra. I bueno, és una fórmula diferent però que ens agrada i els directes que hem fet i això hem tingut una bona acceptació del públic. Doncs felicitats per aquest feedback tan positiu. Sense desmereixer la feina que feu els que teniu cordes de la banda, el que primer crida l'atenció de Three Minds és la veu de l'Ossi. La veritat és que ara tindrem un petit tas del que vam gravar l'altre dia a la capsa de música. Ossi, és espectacular, o sigui, no deixa indiferent a ningú. Què et diu la gent d'aquesta potència, d'aquesta fúria de veu que tens? Bueno, primero que como alguien tan pequeñito puede cantar y soltar todo, perdón, y soltar todo eso. Digo, pues la verdad es que de la rabia y de habérmelo callado todo y al final pues mira, me salió así. Quizás no es una de las voces más bonitas, pero creo que es una de las voces más sinceras que hay. Una forma de, no solo canto así, tengo más registros que ahora los implementamos también en nuevos temas y en algún tema viejo también. Pero sí, normalmente llamo la atención básicamente por lo pequeña que soy y por cómo canto. Y la mala leche, por decirlo de alguna manera, de cómo digo las cosas. Clar que sí. I pels que no entenem del món del cant, clar, entenc que aquí hi ha tota una tècnica, perquè qualsevol miraria un directe teu i pensaria, hosti, aquesta persona s'està destrossant les cordes vocals. Però aquí hi ha una tècnica que entenc que tu ja tens en present. Sí, no, por supuesto. A ver, yo no canto con las cuerdas vocales, canto con el estómago y sí que es verdad que cuando hacemos un bolo, cuando hacemos nuestra tirada entera seguida, yo acabo cansada porque es mucho trabajo físico, tengo que estar apretando todo el rato el abdomen para no irme a la garganta y para que la voz que hago salga de aquí y no de aquí, porque si lo hiciera de aquí duraría una canción y media. Clar. Porque me destrozaría, me empezaría a sangrar la garganta. No és plan, seria molt metalero també, seria un momentazo, però no volem. Se me acabaría la carrera musical en res. Nada. Y yo llevo mucho tiempo haciendo esto y perfeccionando la técnica y al final, bueno, pues sí, acabas cansado, pero como si hubieras hecho una competición. Sí, però ara controlar més que al principi. Al principi sí que cridava més, però ara la tècnica i la perfecció l'ha millorat i se nota molt. Sí, porque a veces como me voy en una misma canción de la voz rota, me voy a un melódico, claro, tengo que balancear ahí mucho, modular mucho la voz para no desafinar. Escolteu, acabarem el programa, el que dèiem abans, escoltant aquesta fantàstica proposta musical que porteu avui aquí, els Three Minds, Maldita Oscuridad. La lletrista d'aquesta cançó, com tota la resta, és tu, Ossi. Explica'm una mica de què parla Maldita Oscuridad. Pues nada, fue la verdad es que la primera canción que escribí con ellos, que la verdad es que cuando fui a hacer la prueba con ellos, empecé a escuchar las baterías, los ritmos y dije, madre mía, ¿cómo canto yo esto, sabes? Yo nunca había cantado metalcore ni nada de eso, solo me había centrado en el thrash, en cosas melódicas, más poperas y tal. Y entonces se me ocurrió escribir una narración sobre... pues claro, yo he pasado por depresión y tal, y he estado de baja mucho tiempo. Y bueno, no sabía cómo tal, entonces escribí una narración muy larga
Y el Martín me dijo, ¿y cómo te vas a aprender todo eso? Y dije, bueno, y de ahí, claro, a ver, no tiene estribillo, es una historia que no está ni ordenada. Y dije, bueno, entonces de ahí dije, pues voy a escribir una canción. Y de ahí me salió mi primera canción, que básicamente es todo lo que he pasado y que gracias a ellos es una canción que se dedique a ellos. De cómo he salido de la oscuridad a que vinieran en las manos de mis compañeros y que me fueran sacando de ahí porque yo no podía salir de casa y gracias a ellos salí por primera vez otra vez y he ido pues dando pasitos hacia adelante y la verdad es que es una cosa que les agradezco mucho. Qué guay, qué bonito. Me han ayudado. Y que al final hay una sortida, ¿no? Hay yo una creo luz que ahí por en eso el también túnel. hemos ido conectando, no sé, ha sido como una química natural, que ellos no han dejado ser yo, no he tenido que imitar a nadie. No sé, ha sido muy cómodo trabajar con ellos. Que guai. Fantàstic, quina història més maca, la veritat. Felicitats per això que ens porteu avui aquí, que l'estiu estigui ple de concerts. Esperem que sí. Sense cansar-vos molt, perquè això del món de la música també és esgotador, però de veritat que moltes felicitats. Gràcies. I us seguirem de prop. Moltes gràcies. Doncs ja us veieu, els 3 Minds que avui ens porten Maldita Oscuridad. Nosaltres amb aquest temacle ens acomiadem. Adeu. Me sentía ahogada, me escondí en la oscuridad, me perdí en mi propia mente, me dejé llevar al mal, nunca pedí ayuda, no quería demostrar todo lo que dolía, la maldita realidad, pero vi que me moría. Y no podía respirar. Me tragué el puto orgullo y grité mi redención. Eso sí, maldita oscuridad, no volverá a tragarme. Estaré sin más temor y no podrá derribarme. Maldita oscuridad, no volverá a tragarme. Estaré sin más temor y no podrá derribarme. ¡Yao! Me sacaron del pozo, me arrancaron el dolor. Ellos me daban fuerza que pensaba apagar. No sé si es casualidad, en lo peor de mi vida, toda mi alma contenida, les conté mi realidad. Ahora solo debo despertar, porque sola ya no estoy. Ellos lucharán y conmigo para no caer jamás. Maldita oscuridad, no volverá a tragarme. Estaré sin más temor y no podrá derribarme. Maldita oscuridad, no volverá a tragarme. Estaré sin más temor y no podrá derribarme. ¡Yao! Esto dejará una huella que no podré olvidar.